nit, gràcies per la vostra assistència. És un llibre que representa una explicació ortodoxa del bolet a nivell científic, però que va unit amb una vivència, que va unit amb un personatge o amb una reflexió, perquè no només sigui un llibre de cuina, sinó que vagi una mica més enllà i acaba, evidentment, com el bon llibre de cuina, amb 2 receptes. Hi ha explicacions de com conservar-los, explicacions de com buscar-los i una mica parlem també, el que deia, de l'ecologia i del respecte al medi ambient des dels nostres petits actes, com anar a buscar bolets. Una recepta vietnamita que vaig trobar en un receptari antic, perquè em dedico a col·leccionar receptaris antics, i és un cranc amb bolets i cítrics i espècies, una mica picant, i aquest és un plat que m'encanta. Què més? Hi ha un biquini de formatge d'ovella amb rossinyols de pi, ostres, hi ha molts, hi ha sopes, una sopa de crancs amb rossinyols, vull dir que intento fer receptes que siguin una mica diferents per fugir una mica del classicisme o d'aquest receptari més popular o d'això, sinó que entris a la cuina i t'ho passis bé. El cep, per mi, és el rei. N'hi ha de menys coneguts, com el marsot o què més, el pebràs, que també és un gran bolet. És que tots m'agraden molt, el peu de rata. Cada un té la seva particularitat, la seva estacionalitat i la seva essència. Cada un ens aporta una cosa per una recepta o una altra. Per això estan molt pensades a l'hora de fer els plats perquè et donin aquest punt més divertit. Però cada una jo penso que té aquella cosa especial. És un llibre que neix com un homenatge a la meva mare i a la meva àvia a nivell gastronòmic i és el receptari tradicional de la cuina de casa, però que és el receptari tradicional d'un país. Catalunya és un país de moltes receptes, però que actualment s'està perdent per la poca cultura gastronòmica a nivell social que tenim. Després hi trobareu un pròleg preciós de Josep Guillamont, escriptor. Hi trobareu una guia de restaurants d'esmorzars de forquilles d'arreu del país. Hi trobareu una guia de productors i un epíleg de Miquel Sen, una mica explicant i parlant de mi i així també sabreu qui soc, perquè a vegades no això. I a nivell fotogràfic és extraordinari. Vam guanyar el premi al millor llibre de cuina en llengua catalana a la Fira de Frankfurt i hem quedat tercers com a millor llibre de cuina del món escrit a Espanya a la Fira de Pequín, que és la fira de llibres gastronòmics més important del món. El Jaume Fàbregas va fer un escrit últimament i jo soc conscient també del que està passant. La nostra cuina està en perill, no d'extinció, però el no cuinar o el fixar-nos en cuines forànies estem deixant de banda la nostra cuina tradicional, la tradició. De fet, Catalunya, l'Institut Català de la Cuina està fent una campanya molt forta perquè sigui patrimoni de la UNESCO i no hem d'oblidar que la cuina catalana té l'honor de tindre el primer llibre de cuina escrit a Europa, que és el llibre del Saint-Sauvé, que és del segle XV, i tenim una cultura gastronòmica molt bèstia i no la podem perdre. Hem de tornar a les cuines, no és perdre temps, és guanyar qualitat de vida i socialitzar-nos, sobretot, socialitzar-nos.